Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts al canal un altre dia més i moltíssimes gràcies a totes i a tots els que esteu a l'altra banda del vídeo. Ja som més de 20.000 al canal. Quan vam començar amb tot això jo no m'ho esperava, però moltíssimes gràcies per ser allà, per compartir els vídeos, per donar-li el like, per donar-li la campaneta, per donar-li on vulgueu, fins i tot quan pugeu la veu perquè ho senti també el veí. Moltes gràcies. Avui un vídeo molt carregat, avui tinc molta energia, no sé si perquè he esmorzat embotit amb Monster, però avui estem a tope i l'estadi també està a tope. Realment, dia a dia anem veient com avança tot el lateral, avui ja tenen molta més terreny tret, han tirat molt més formigó a la zona de la primera anella VIP i tenim moltíssimes i moltíssimes parts molt avançades dels diamants. Ja no sabem per on creixen, jo sé que són uns 9, uns 8, uns 9, van creixent per tot arreu, tant pel Gol Nord com pel Gol Sud. Estem rodejats. L'ho dit, com cada dia, avui el vídeo està molt xulo, molt i molt xulo, us recomano que us hi quedeu tots, que el compartiu i aquestes coses que ens fan feliços els creadors de contingut. Comencem, com cada dia, des del balcó. I aquí estem, una setmaneta més, començant el vídeo des del balcó. Quines ganes tenia ja ahir divendres, em va ser impossible altre cop fer aquest vídeo des d'aquí al balcó i ara ens hem d'esperar això cap a les 10:30, 10:45 del matí perquè comenci a haver-hi moviment. I tenim moviment per tots els fronts. M'he anat fixant, ara farem la repassada, però comencem per l'estructura metàl·lica, que tenim novetats, han anat col·locant respecte a la setmana passada. Ui, too much zoom. Ara, per exemple, en tota aquesta part de l'estructura, com veieu, han col·locat ja totes aquestes bigues diagonals. De fet, allà tenim la plataforma elevadora. Veiem com surten aquells dos caparrons per aquesta part de l'estructura. Aquesta part de l'estructura que ja serà per on caminaran per sobre de la segona anella VIP. Serà el que comunicarà o per on es mouran tots els que es corresponguin a la tercera graderia i diria, bueno, clar, per accedir al segon mirador. Aquest segon mirador que ja veiem com han col·locat aquestes barres metàl·liques, possiblement per muntar els protectors, per començar ja a col·locar-hi els panells de formigó preformats, que no veig que els tinguin preparats encara per la zona del pàrquing, però que no trigarem en gaire en veure'ls col·locats, igual que en aquesta part, tota la zona inferior, veieu que hi ha aquest ballat amb aquestes xarxes de color blau perquè no passi exactament, doncs, això, que caigui merda o caiguin pedres cap a les parts inferiors perquè hi ha bastanta distància. Doncs aquí ho tenim com va creixent l'estructura, va creixent en densitat, veiem multitud de plataformes elevadores acabant d'ajustar tots els escaires, bigues i tot tipus de peces. A part d'aquestes 5 bigues en diagonal, justament també per la zona del lateral tenim, que després ho veurem quan baixem al carrer, veiem que hi ha una encavallada i que tenim col·locades dos pilars més tirant des de la zona central cap a Gol Nord. També són novetats d'aquests dies. I, bueno, sembla que l'estructura li estan donant bastanta canya. Ara anem a fixar-nos i també, bueno, fem la repassada. Comencem pel Gol Nord. Hem vist tot el que està passant al lateral, després hi donarem millor un cop d'ull, però de perfil ja veieu quantes plataformes també elevadores veiem col·locades en tot el llarg de la primera anella VIP. I just per la zona de Gol Nord, ara veiem que hi ha una grua un pèl més alta. Anem a fer una mica de zoom. Mireu. Hòsties. Això és formigó, Van a formigonar la zona de Gol Nord. Justament estàvem comentant aquests dies que estava bastant delimitat, que es veia molt negre, amb tota la ferralla col·locada. I ara de cop mirem cap allà. A mi m'ha resultat estrany, tinc ara moltes ganes d'anar a donar la volta per anar veient per la zona de Gol Nord com tenen col·locada aquesta bomba, no? Perquè mireu l'alçada, la 360 que ha d'estar fent
no sabem, no sé, suposo que la tindran col·locada des de terra, però si la tenen col·locada des de terra, tot i així és una distància molt espectacular. Mireu, o sigui, ara mateix pràcticament és dels punts més alts de tota l'estructura, traient de les zones de la tercera graderia que ja han implementat. D'acord, doncs anem repassant aquesta zona superior, aquesta zona de Gold Nord. Estaran passant per sobre de logo de Spotify, a l'Spotify Camp Nou. Veiem aquests que estan encara esmorzant a les 10:40 del matí. I justament veieu com tenen col·locades aquí aquests elements de seguretat laterals, tal com estàvem comentant ara a la zona del córner de lateral amb Gold Sud, amb les xarxes, quan estan col·locant els panells de formigó, sempre tenen col·locats aquestes proteccions. També veiem com han anat col·locant en aquesta zona les bigues, les petites bigues en voladís, on col·locaran els seients VIP de la segona anella, de l'anella més encarada amb preses. Ja estan, sembla que estiguin soldant per aquí baix. Clar, al final tota aquesta zona, que és la zona 0,5, també tenen bastanta feina. I ja tornem a arribar a la zona del córner, on tenim panells de formigó i molt material acumulat també per anar col·locant ferralla. Tota aquesta zona encara no tenim res formigonat. Si us hi fixeu amb el lateral, es veuen clarament la diferència entre bigues. Si us hi fixeu, entre els elements aquests de formigó, si us hi fixeu, per exemple, a la valla groga n'hi ha un, aquí just on es fa el replec de la xarxa hi ha un altre. Es va veient que tota aquesta zona, ara la veiem grisa per sobre, just aquesta zona d'aquí, això vol dir que probablement ja estan col·locant la ferralla, però no la veiem ni amb els panells d'encofrat laterals ni res. Així que encara li quedarà feina per fer en aquesta zona abans de que acabem veient com hi col·loquen el formigó. I continuem repassant. Arribem ja... continuem la primera anella VIP, així fem una repassada exhaustiva. També podem veure per aquesta zona com tenim col·locat, mira, des de perfil, aquests elements on anirà les localitats de la... Bueno, això ja és de la tercera. Clar, això just serà al marge de la tercera graderia. Veiem aquesta petita biga com sobresurt més de lo normal i a partir d'aquí dalt aniran enganxades, aniran unides les bigues en diagonal que acabem de veure ara, no? Aquí, a la zona del córner, aquestes d'aquí, doncs van darrere d'aquelles. Com a mínim les podem veure de cara. També tenim ganes que ja comencin a col·locar cosetes per la zona de tribuna. A veure si com a mínim podem veure aquestes construccions des d'un altre angle de visió. Aquí tenim com tenen ja tota aquesta zona folrada. La veritat és que tenen una feinada aquí formigonant perquè veiem molts i molts panells de formigó preformats com van realitzant aquesta anella VIP. Però també és veritat que hi ha molt poca ferralla, o sigui, han avançat molt ràpid, però encara queda col·locar la ferralla i després fotre-li el formigó. Ja hem vist tota aquesta zona d'estructura, per aquí també, ni déu-n'hi-do, com està aquesta part de l'estructura de complicada. Veiem que aquí queda una de les bigues, tal com la tenen col·locada aquí, una de les bigues superiors. Però la veritat és que la densitat metàl·lica va creixent moltíssim. Fins i tot també per la zona més endarrerida de l'estadi, aquesta zona del córner de Gold Sud, amb tribuna. Veiem algunes encavallades més col·locades per la part exterior del córner, després ho anirem a veure. I aquestes encavallades que ja van anar col·locant els dies anteriors, que en aquesta zona d'aquí, com l'han formigonat, fet ja la veieu. Mireu el gris, aquest gris la setmana passada no hi era. Estem fent comprobaciones de seguretat. Pica, pica.
Doncs aquí estan aquesta zona gris, que no està formigonada. Mare meva, Ara sí que està ben endreçada, tu. Una a una. Molt bé. Això fa goig. Doncs això, tota aquesta zona, formigonada. Igual que hauran d'estar les altres, doncs aquesta ja la tenim. Tota la part del córner, pràcticament, creuant el centre de Gol Sud, fins passant al centre del lateral. Tot això ja ho tenim formigonat. L'estructura va creixent, que és una passada. Aquestes xarxes vermelles, brillants, mare meva, aquesta és nova, Aquesta, no és allò que hagis fet una altra obra i hagis dit hem de reutilitzar, com aquestes d'aquí, per exemple. No. Aquesta d'aquí ha sortit del sac aquesta setmaneta, De fet, mira, a terra hi ha les altres que ja estaven no puedo más con mi vida. Com es nota, Com es nota que aquí hi ha diners. Bueno, millor. Que no es perdi el costum. I també allà, no, aquells pensava que estaven treballant com els altres, col·locant les vares metàl·liques, però no, aquests estan més tranquil·lotes. Ai, mira, els topògrafos! Hòstia, l'altre dia em van fotre una foto amb aquesta màquina. És xulíssima. Crec que no l'he pujat a les xarxes encara. Però moltes gràcies a tots els treballadors i a tothom que està relacionat amb l'obra, que m'envieu cosetes, imatges, encara que després no les pugui penjar, però també missatges de et seguim, ens agrada el que fas, m'agrada sortir als teus vídeos. Moltes gràcies a tots. La veritat és que és molt especial quan reps un missatge d'aquests. I ja, havent repassat tota la part de l'estructura, anem a centrar-nos ara a la part interior del camp, que no es veu gaire, per això anirem rapidet i després anirem ja a donar-li un cop d'ull a l'exterior. Veieu, totes les localitats de la zona del Gol Nord no ha canviat res. Sí que es veu que han col·locat alguna part de les cadires, però diria que ja estaven col·locades la setmana anterior. Allà hi ha algunes plastificades. Veieu que aquestes que són d'un altre color, més avall. Doncs ja han començat a col·locar aquests culetes que estaran més acolchados. Aquesta primera localitat de la segona graderia per la part dels gols i les dues primeres per la part dels laterals, tant a la lateral com de la tribuna, que seran localitats VIP. Doncs ja veiem com han anat col·locant aquests seients i esperem que els deixin plastificats fins que comencin a jugar, perquè no cal. Després, zona interior, mireu el córner, com va avançant aquesta marea vermella de localitats. No les havíem vist a les setmanes anteriors, s'estan posant les piles bastant. Després, quan arribem a mirar les càmeres de l'interior de l'estadi, donarem un cop d'ull a veure com de plenes tenim ja les grades. La veritat és que fa goig haver vist tant de temps tot això pelat i ara anar veient cada cop més el color blaugrana a la graderia. També després per aquesta... no ha canviat gaire. Veiem que han anat col·locant algunes cadires més, plastificadetes, zones on encara no hi havia el tractament impermeable ja l'han posat. Aquesta zona d'aquí no és la tribuna, diria que està un pèl més a baix. La zona de tribuna encara no li hauran col·locat els seients. Està just aquí, crec. I va creixent les localitats. També tenim tota la zona de premsa, que encara queda perquè hi col·loquin els mobles, hi col·loquin taules, hi col·loquin, no sé, molts cables de connexió, no? Al final, tota aquesta zona haurà d'estar reconnectadíssima. I ja, ara sí, havent repassat l'interior, també, o el que podem veure a l'interior, anem a començar per l'exterior, anem a començar per la zona on tenim un d'aquests diamants que veiem créixer dia a dia. Al principi, òbviament, després quan baixem veurem l'altre, que és enorme, que és majestuós, que serà el que tenim al cantó de la botiga, però aquí també tenim feina feta. Veiem com cada cop pugen més les parets dels panells d'encofrat. Sembla que estiguin rodejant aquests 3-4 contenidors marítims. Quin follon, Quin lío. Totes aquestes peces per aquí fotudes. Mira, aquest d'aquí ja s'ha cansat. Aquest d'aquí se les està mirant dient
La 4B no sé qual és. No sé qual és. Bueno, esperem que la trobin. I veiem, just el que estàvem comentant, la part on tenim aquestes bastides, com va creixent l'estructura, com van fent pilars i com s'aixequen les parets. Mireu, tots aquests pilars, l'alçada que agafarà això. Al final aquí també s'ha de formigonar i s'ha de col·locar un bon sostre en tota aquesta zona. I de fet aquí ja veieu, no ho havia vist fins ara, però ja tenim alguns pilars formigonats. I mireu el pilaraco aquest, Fins on han d'arribar els puntals. Aquest segur que va estar bastant xulo quan el van muntar, perquè va molt i molt amunt. I el muntatge sempre és complicat. Ja tenim una plataforma elevadora atacant la zona dels encofrats, després li donarem un cop d'ull i ara sí, ja acabem de repassar aquesta zona on la tenen plena de material i ja ens anem més cap a repassar el córner. Anem passant a poc per fer una paradeta en aquesta zona d'accés intermig. Ara justament la pillem una mica a contrallum. Bueno, el sol està sortint per on li dona la gana. Veieu, fa núvols, sol, teníem abans una part de l'estadi en ombra i ara justament ha sortit el rajo de sol, molt millor, Que avui ha de fer bon dia. I veieu, aquesta zona intermitja ja la tenen desencofrada a mode de passarel·la per accedir a les zones, als accessos superiors de la segona graderia. Ho veieu aquí, directament per aquestes escales podreu anar directes a l'accés de la zona, accés inferior. De fet, anem a explicar-ho ensenyant aquests dos accessos. A l'accés inferior i accedireu directament, pujant unes escales, i a l'altre haureu de pujar un altre pis més amb entrades com aquesta d'aquí, d'acord? Anireu aquí, pujareu aquí, i després, tal com es veuen en aquestes escales d'aquí, continueu pujant fins al següent accés. I ja veiem que ja el tenen enllestit. A veure si després, quan donem la volta per la zona de Gold Nord, que també tenien bastants accessos com aquest, també ja el tenim perfectament enllestit, que també tenien... Ostres, no me'n recordo com es deien. Una estructura, no sé si era encofrat col·laboratiu... Ostres, alguna cosa així. Però era alguna de col·laboratiu. Que hi havia unes planxes metàl·liques que després passaven a formar part de l'estructura de l'escala. Doncs com veieu, continuen acumulant algunes vigues que han d'anar utilitzant per anar fent créixer tota l'estructura metàl·lica. I ja arribem cap a la zona del pàrquing, cap a la zona d'aquest diamant de travessera de les Corts, que tants moments divertits i tants moments emocionants ens està donant durant aquests dies, perquè, ostres, mira que va costar tancar aquesta zona, Mira que ens hi vam passar temps mirant com els encofradors anaven dissenyant cada centímetre de panell d'encofrat per anar tancant tota l'estructura del pàrquing, i un cop ho van tancar, no ens imaginàvem que encara el que continuaria seria molt més complicat. Veiem, per exemple, en aquesta estructura, mireu la de taulons que hi han tallats a mida, col·locant exactament el panell d'encofrat necessari, mentre pel mig es van arremolinant tots els pilars que venen des de la planta -2 del pàrquing. És una barbaritat la complexitat d'aquesta estructura. I per això hi tenim tanta gent dedicada. La veritat és que li estan donant molta canya. Veiem com tot el lateral ja el tenim encofrat, probablement el desencofrin d'aquí poc. Aquesta zona d'aquí també l'havien encofrat a principis de setmana. Ja mireu quins acabats. La veritat és que està molt i molt ben acabada. Aquestes cantonades just amb la forma correcta. És una feina molt i molt ben feta. I això, la quantitat de treballadors que encara tenim destinats a aquest triangle, aquest petit triangle d'accés. I encara queda molta feina per fer, perquè mireu, per exemple, aquests dos accessos d'aquí, tant aquest d'aquí que sembla de camions, com aquest d'aquí que sembla un dels accessos al pàrquing per la zona de travessera de les Corts. De fet, diria que, justament, quan veiem com construïa la Menjú i tal, justament fa un trencadís, no?, aquí a l'interior. O sigui, probablement sigui aquest un dels accessos de pàrquing per la zona de travessera de les Corts. Si m'equivoco, m'ho podeu deixar als comentaris. Com sempre, ja sabeu que us llegeixo.
Normalment abans de sortir a gravar el nou vídeo miro tots els comentaris del vídeo anterior per tenir fresques les coses que em dieu. Sobretot per tenir fresc, molts m'heu comentat també que ara anirem, aquesta part que també ens té entretinguts últimament, tota aquesta zona que em comentàveu que probablement han deixat aquesta part del mur retallada per fer un accés a la maquinària, a l'interior. No ho sé, jo no ho tinc gaire clar, perquè estan deixant aquesta zona així de pelada. Probablement per fer també un accés al pàrquing, no ho sé. La veritat és que ara mateix no tinc els plànols al cap, però a mi em resulta estrany perquè també tenim una baixada per la zona nord. La maquinària accedeix per aquí ja. Hi ha una entrada on la maquinària ja està accedint per aquesta zona d'aquí. I si no, sempre ens queden les supergrues per fer entrar maquinària a l'interior d'aquest trencadís. I potser amb aquesta d'aquí, no perquè queda una mica lluny, llavors el braç de palanca que faria a la part superior, si has de baixar una grua de 20 tones, mira que poden amb tones, però si l'has de baixar molt, molt lluny, igual no val la pena arriscar-te, però amb la just la que tenim a la zona del darrere, amb aquesta sí, mireu, està al puto cantó. Aquesta agafa el vehicle des del carrer, puja els arbres, rebenta els arbres i la fot aquí dins, cap problema. Bueno, anirem veient com va evolucionant tota aquesta zona. El que sí que és ben cert és que tenim molts treballadors ara, molts treballadors comentant la jugada, fent apostes de veure quin està més fort i a veure quin comença a doblegar tots aquests pals, tots aquests sortints metàl·lics. Però el que sí que sembla és, per exemple, aquí sembla que tingui una mica més d'estructura d'armadura, no? O m'ho sembla a mi, o veig dos filferros, bueno, dos ferralles superiors delimitant una mica l'estructura. Aquí no, Aquí sembla que s'acabi de llevar, aquesta zona del mur s'acaba de llevar. Però en tota l'altra part sí que sembla que hi estiguin dedicant alguna de temps. Sort també que encara aquests dos arbres estan pelats. Jo crec que són els que estan més malament de tot al voltant, perquè mireu, la resta, tots els altres arbres estan... Bueno, aquests també, Molt bé, ho han après. Jo crec que ha vingut algú i l'ha tirat sal perquè no ens fotin els directes, perquè justament estan potxos tots els arbres d'aquesta zona, perquè ja després vas a aquella zona d'allà, que ja no veiem gaire cosa, i mireu que formosos estan. Però aquí els de la zona de la travessera de les Corts no ho estan passant gaire bé, I no és que no estigui plovent últimament. Arbres, alguns estan posant les piles. Bueno, ja deixem la secció de Jardinowers per quan anem cap a la zona de Gold Nord. Anem repassant, veiem tots els forats que hem fet durant aquests dies. Mireu com el mur ja el tenim ben retallat. Se'ns han inundat tots els foradots aquests, però cada cop ja tenim més terra retirada. És una barbaritat, allà tenim la pala excavadora. El cap de setmana és veritat que igual la gent de maquinària espacial potser no ve totes hores. Ja veurem si el dia d'avui en retallen més o no. I mireu aquesta zona del mur. Com li han fotut els anclatges per aquesta part superior del mur, Igual estaven patint més aquí. I han dit, tu, fot-li més anclatges, fot-li ja, abans de continuar tallant la terra. I ens assegurem que això quedi ben fixat. Doncs aquí teniu com va avançant a la zona del lateral. Anem a fer una repassada més a tot el síndrome de Diògenes que encara tenim en aquesta part d'aquí. Mireu quina quantitat dels mòduls d'escales preformades tenim ja emmagatzemades. A veure si en veiem algunes quan passegem pel lateral, però jo en diria que hi ha moltes les tenim col·locades, les han començat a col·locar, sobretot en les zones on ja han realitzat aquests tractaments ignífugs, aquests tractaments a l'estructura metàl·lica, que just comentàvem, allà on tenim aquella xarxa també de color vermella nova de trinca, igual que aquesta, doncs aquí tenim també tot aquest tractament que li han passat i probablement ja estiguin col·locant aquestes escales a l'interior. I aquests cubos de Minecraft que han anat picant de poliestirè expandit, els tenim aquí acumulats per anar alleugerint l'estructura. I mireu que maco, l'han fet el murito aquest, a l'estructura de la grua. Molt maco, molt maco.
Doncs res, Camp Nouers, ara sí, vinga, va, som-hi cap al carrer, anem a donar la volteta per anar complementant aquest vídeo que avui quedarà perfecte. Vinga, cap al carrer! I ja estem aquí al carrer, mirant la zona controvertida, el muret controvertit aquest que tenim a la part de maternitat entre la de les Corts, on tota aquesta terra encara l'hem d'anar retirant i després quan fem el travelling per la part del lateral veiem com encara no han tret tota aquesta part de terra i com podem començar a veure les zones inferiors del pàrquing des de la part lateral. Avui no hi haurà càmera 360, que tenim un pèl de pressa, però sí que podem veure de prop justament el que veiem des del balcó, no? Com estan treballant, com sí que sembla que tinguin feta certa estructura. I com dèiem, com sembla que aquesta zona d'aquí estigui despentinada. Però bueno, s'ho van mirant, sembla que van posant a puesto i sembla que bueno, faran aquest mur fins a aquesta alçada i probablement llavors sí que per dalt hi vagi una rampa cap a l'interior. Una rampa... Com diríeu? Rampa? És que rampa és molt lleig, és en castellà. Com ho diríeu en català? Accés? Però és que accés no és rampa, realment. Bueno, deixeu als comentaris. Vinga, prendre l'idioma. Tots juntets. Després de veure aquesta zona que encara tenen feina per fer, on d'anar traient tot aquest material, a veure si el sol em permet veure també just per aquí l'interior. Crec que no es veu per la contrallum, però era maco de veure també els accessos, les escales que ja tenen enllestides. Ara sí, al final del vídeo vam tornar a fer una imatge des de més lluny abans de passar el pas de zebra per donar una repassada des d'un altre angle. I ja comencem a caminar, va, comencem a moure'ns. Anem a fer que es vegi una mica més. I ara sí que podem començar a fer la passejada. Aquí tenim els contenidors. I ara ens estem acostant a una zona on tenim una bomba de formigó preparada també per començar a formigonar just tota aquesta zona, no? Tota aquesta part on tenim el diamant, aquest diamant al cantó de travessera de les Corts. Ja veiem com encara han d'anar col·locant recte algun dels pilars i tota aquesta part, no? Tota aquesta zona que ja tenim col·locats els panells d'encofrat per anar fent els murs. Aquesta bomba de formigó de la part de darrere. A veure si no ha marxat encara la bomba de formigó que veiem des del balcó de Gol Nord. Però tota aquesta zona d'aquí està bastant calenta. Mireu, realment es veuen petitons des de dalt, però arribes aquí avall i realment les columnes hi podrien encofrar dins, T'hi podrien encofrar dins. A dins de l'armadura no, però a dins de l'encofrat ja et dic jo que sí, I justament, veieu, tota aquesta zona on estan col·locant els panells que comentàvem que hi ha tants puntals de fusta, no? Conformant l'estructura amb la complicació espectacular que té tota aquesta execució. Hòstia, justament tinc el sol que m'està rebentant la vista. No puc estar veient el que està posant el mòbil. Però bueno, l'important és que ho veieu vosaltres, com va avançant tota aquesta zona, com ja tenim tots els pilars a punt de col·locar els panells d'encofrat. I com veieu, anem caminant. Aquí ja tenim aquests pilars desencofrats. Ojo, Una columna i un pilar. Un quadrat i l'altre cilíndric. I els dos accessos que comentàvem des del balcó, que encara també han de fer-hi tota la part del sostre. Veiem els pilars, com tenen totes les puntes per la part superior, ben lliures, per anar rematant l'estructura. I ara estem aquí, també podem veure com han col·locat, quantes escaires han anat col·locant a la zona superior. Veiem com sobresurt ja tota l'estructura que compondrà la segona part del mirador. Doncs a poc, cada cop ho tenim ja
amb més densitat metàl·lica. I amb ganes que també pugi tota aquesta estructura, llavors acostar-nos-hi per aquí, com a altres punts de l'estadi, ja no és tan emocionant. Bueno, com a mínim per veure l'interior, a veure si no ens fan un mur just on tenim la valla. Anem a creuar aquestes dues portes i continuem amb el traveling. Vale, doncs hem passat les portes ja d'accés. Continuem amb el traveling i us dic, no us puc veure res, no puc comentar gaire coseta perquè no puc veure. I a contrallum està brillant tot el sol a la pantalla del mòbil. Però, tot i així, estem revisant a trets generals, sí que més o menys puc mirar que estigui ben encarat. I veiem aquí, han recol·locat un merder de puntals, perquè tots aquests puntals els van començar a treure quan en algun moment van enretirar la grua, aquesta grua totxa d'Aguilar de 20 tonelades que tenim a la zona superior. Van començar a retirar els puntals i igual es van adonar que no era gaire bona idea retirar els puntals quan tens una grua de 20 tonelades col·locada a sobre d'una estructura que en principi està feta perquè s'hi passegin 4 culers i 2 gossos. Doncs bueno, anem fent per aquesta zona de les botigues. La veritat és que avui estic bastant animat. És d'agrair perquè molts vídeos al final he decidit fer-ne un per setmana i a vegades quan has tingut una setmana, la setmana anterior em va sortir un vídeo de merda, jo crec, perquè estava com molt més moix, com molt més fàstic de vida, em vull quedar a casa i no sortir, i al final, bueno, ens has de sortir a fer el vídeo, i sempre va bé, sempre va bé perquè t'animes, mous una mica més, i el dia et millora, Mira, ens saluden. Macos, És que quan hi ha obrers macos, és que és preciós això, la veritat. Després ve el que et tira el martell i ja toca els pebrots, però tal com he comentat des de dalt, veieu, avui és un dia preciós, avui tothom saluda, tothom és simpàtic. Ara ha començat fent una mica de fresqueta pel matí, que també està bé, i després doncs, sortirà el sol radiant a la tarda. Tot perfecte, tot perfecte. I mireu també que preciosos els acabats de la zona del formigó. Aquí no, aquests no gaire, però aquests d'aquí, ojo, Mireu que maco t'ho deixa els panells d'Ulma, Aquí fem publi gratis de construcció. Bueno, com generalment la gent no us comprareu panells de construcció. Un altre que saluda. Tots simpàtics avui. Anem acostant a aquesta zona. Hi ha un foradet fet per aquí. Després intentarem fer una mica més de zoom. Anem acostant a aquesta part. És que justament té una mica de retall, l'estructura. I aquí sí que puc veure millor. Tenim tot aquest sot fet al cantó de l'estructura, tot aquest foradot fet aquí. I veiem com valles de l'IMAC cobreixen la part inferior d'on està col·locada la grua. També serà, jo crec que serà el culmen, no? El culmen del seguiment d'obres serà quan desmuntin les grues, jo crec. Quan desmuntin les grues serà com dir, ja està, no? Ja el tenim. Llavors, anem avançant, anem donant un cop d'ull, a veure si abans d'arribar a totes les bastides que tenim per aquella porta, hem de donar un cop d'ull també a aquesta zona de la paret on teníem... Alguns diuen que són proves de cartells, jo crec que són proves de pintura. I des d'aquí també ens hi podem fixar, a la zona de la primera anella VIP, com pràcticament ja arribem al córner. Aquí encara queda molta feina a fer, però cada cop estem molt més avançats. Jo crec que ara, al finalitzar el mes, estem a dia 12, a finalitzar el mes, jo crec que ja tota la primera anella VIP, com a mínim esperem que tots els panells de formigó preformats ja estiguin col·locats. Formigonats ho dubto, però com a mínim col·locats. I és aquesta zona d'aquí, la que comentava, sembla que estiguin fent proves de pintura. Fotut aquesta semivalla, tapant-ho. No ho puc veure gaire bé, però vosaltres què opineu? Jo crec que això són proves de pintura i això no sé si és una porta metàl·lica, no puc veure gaire bé amb les imatges. Però bueno, va, anem a continuar. Mireu les escales que majestuoses, es veu aquell treballador anar pujant. I arribem a la porta dels segurates, que estan allà, estan allà observant.
Ja m'està picant el tio. La porta de la simpatia. I mireu, quines escales. I el lateral aquest, encara recordo quan està tot això ple de ferralla. Quina barbaritat, aquestes finestres mal fetes que tenen en aquesta zona. I tota la part superior, tota aquesta part de tribuna, que ara veurem des de la zona lateral. Ojo que tenim porteta oberta abans que ens fotin la bronca. Mireu com estan aixecant aquest diamant, aquest segon diamant. Justament com tenim tota aquesta part de ferralla aixecada. Mireu per l'interior. A veure si puc canviar una mica el contrast perquè pugueu veure la diferència entre l'estructura monolítica, hòstia, massa contrast de color, i la zona on han anat col·locant ja els maons, on han començat a fer gran l'estructura. Bueno, ens estan fent fora. Continuem. Bueno, Camp Nouers, l'hem tirat cap a la part de tribuna, ens han fet fora ja, sí, me l'he jugat. Realment, m'ho han vingut a dir amb molta educació, Això sí, molt bé. Un 10. Jo us dic que avui és un dia maco, està sortint el sol, anem cap a la part de tribuna. Diria que és el primer dia que surto amb màniga curta també a fer la volta perquè ja no estàvem tan acostumats i feia molta calor ja. La veritat és que quan portes el jersei, estàs donant la volta, estàs fent exercici perquè realment vaig bastant a tope. Avui, per exemple, d'això, no hi haurà càmera de 360 perquè no tinc temps. Però molt bé, mira, l'exercici matutino. Anem tirant cap a la zona de tribuna a veure què veiem. Per cert, abans que se m'oblidi, moltíssimes gràcies a tots els que li doneu like, a tots els que compartiu el contingut. Sisplau, feu-ho, per mi és espectacular, subscriure és gratis. No us costa absolutament res, perquè al final sempre la majoria... Sempre costa, no? Sempre costa com subscriure, com... Ai, no vull. Però realment per nosaltres és la nostra recompensa. Veure que el canal creix, ja hem arribat a més de 20.000. Per mi és un honor i un privilegi tenir-vos allà a l'altra banda veient els vídeos. Vinga, anem a pujar les escaletes. Continuem fent exercici. Aquí estem arribant cap a la zona dels diamants. Ja veieu com ha crescut tota aquesta estructura, com li han col·locat els panells laterals pràcticament, preparats ja per començar a formigonar. Diria que no veig cap màquina per formigonar pel voltant i aquesta part superior encara veiem com queda per col·locar alguns panells. Aquí veiem el lateral de l'estructura. Sí que dubto que el comencin a formigonar, però l'altra, tota l'altra superfície, veiem tots els panells ja ben col·locats, tant per la zona de tribuna, per dir-ho d'alguna manera. Mira, aquí no. Veiem com aquí encara queden panells laterals per anar col·locant, però després sí que anem a la zona del cantó i els veiem pràcticament tots col·locats. Anirem seguint, a veure després des de les càmeres de l'estadi, a veure si es pot veure alguna cosa o continuen amb tan mala qualitat com sempre, però a part del superdiamant aquest, no? El diamant que serà d'entrada a la botiga, que tenim tota aquesta estructura espectacular, amb ganes ja que també la treguin per veure com queda tot el sostre agafat als pilars. Doncs també com tenim la zona que just comentàvem, aquest petit diamant que queda més tirant cap a la part del gol sud. Estan fent créixer les parets laterals i aquests pilars que van molt amunt, molt amunt. Va, acostem-nos una mica més, fem un plano i a dins el mirador. I per aquesta zona farem un vídeo ràpid, una passadeta d'actualització. Veiem com estan descarregant un munt de ferralla i també elements de construcció per anar fent els encofrats. Veiem com els van dipositant, com els estan baixant aquí amb la grua. No veig gaire perquè estic també totalment a contrallum, però perquè veieu la magnitud també de la construcció del diamant. Doncs vinga, va, ara sí. El zoom aquest de vegades del gimbal va una mica loco. Ara sí, hem vist això, som-hi a veure les càmeres de l'interior, no? Anem a veure què ens depara, a veure si ja hi ha gespa o alguna cosa.
Que ja són 20.000, Moltes gràcies, Ja us ho he dit, però moltes gràcies, Estic molt content, encara que no ho sembli. És un content català, no? Un content tranquil. Vinga, va, som-hi. I anem a l'interior, a buscar les càmeres, a veure aquest diamant que acabem de passar per fora i mireu, veieu com la gent no es mou? És perquè està parat. Un dia més, amb les càmeres parades i sense tenir actualització de l'interior del camp. És una llàstima que sempre ens trobem amb els mateixos problemes, però estic segur que la pròxima setmana ho trobarem. Però podeu veure com ha crescut aquest diamant, no sé en quin moment s'ha quedat pillat, però bueno, la veritat és que és una llàstima. Bueno, l'estructura continua creixent, no veig... Estava mirant a veure si hi havia alguna referència per saber si no és d'avui el vídeo. En definitiva, que un bon nyordo, una llàstima. Va, anem a treure el cap a l'exterior. Aquí sí, aquí ja hem arribat a l'exterior, veiem el nostre col·lega soldant, que té bastants problemes, o sigui, la soldadura amb electrodo revestit, que és la que està aplicant aquest bon senyor ara mateix, veiem com se li està liant bastant la vida. El pobre se li està liant bastant la vida. És bastant complicat perquè has de tenir una distància, o sigui, s'ha de fer com l'arc elèctric, d'acord?, entre el metall que tu tens. És com si li connectessis un cable, porta electricitat, d'acord?, i passa l'electricitat a l'altre metall i en aquesta calor que fa, en aquest xispazo elèctric, en aquest arc elèctric, es fon el metall. Bueno, ja està, aquest no funciona, prendre pel cul. El que us estava explicant sobre la soldadura d'electrodo revestido, que la fots, es va fonent el metall, d'acord? Vas aplicant tota aquesta varilla mentre es va fonent i llavors fas la unió metàl·lica. La veritat és que tot el que ha fet aquest bon senyor, sigui per culpa de l'electrodo o no, és una merda perquè et deixa molta brutícia a la soldadura. Però ara ja veiem que ho ha pillat bé, Ara ja veiem que, ara sí, veiem que era cosa del pal, perquè la postura per soldar aquesta, juro que no és la més còmoda de la vida, tampoc. Però, si ell l'ha agafat així, és que li anirà bé. I anem a repassar l'estructura. Mireu que maco tenim el pilar aquest, que justament comentàvem l'estructura, aquell cartró, no? Aquell cartró tubular que estava sobre aquesta peça i molts em veu dir que era per aconseguir, bueno, era l'encofrat, no? Era un encofrat de cartró i que després, un cop queda encofrat, un cop queda formigonat, queda sec, el retiren i queda molt, molt maco. Ja ho veiem amb la definició superior que ha quedat, amb l'acabat superficial que ha quedat. Hòstia, vaya paraules més rares dic avui. Doncs el tenim molt i molt ben enllestit. I mireu l'estructura, com va creixent, com cada cop tenim més escaires. Tenim una de les plataformes elevadores que estava treballant, probablement posant les tires, aquests escaires que estaven muntant durant el dia d'avui. La veritat és que l'estructura, sobretot per aquesta zona de tribuna, ha fet un gran acelerón. I continuem revisant a l'entrada de la botiga per l'altra banda. Mirem els panells, no? Els panells laterals, veiem com en alguns llocs ja els tenim col·locats i a mesura que anem pujant, pràcticament ho tenen tot enllestit. És que està molt, molt preparat, encara quedaven alguns per col·locar per les zones superiors, però la veritat és que falta molt poc per tenir aquest sostre acabat. I allà tenim una altra plataforma elevadora treballant en aquests protectors per anar col·locant també tots els panells de formigó preformat al llarg d'aquesta zona. Aquesta zona del córner, aquesta zona que estructuralment tenim més endarrerida. És una llàstima, però bueno, al final alguna ha de ser-ho. Llavors, després de repassar ja totes aquestes parts, va, som-hi cap a fora. I ja tornem a estar aquí a la muntanyeta dels pixats, veient com van avançant en l'estructura, en la part, aquest diamant d'accés també. Hòstia, si fos un xarrup cada cop que dic diamant, acabeu el dissabte ja, ja no... ni sopeu. Mireu, quina merder de panells d'encofrat tenim per tota aquesta zona. Probablement la següent setmana ja ho veiem tot això ben aixecat. També serà molt entretingut veure quan tinguin suficient material col·locat per fer tot el sostre, no? El sostre de tota aquesta zona estarà ben entretingut també. I a part de tota aquesta part, també tenim just el que comentàvem la setmana passada, just el que estàvem comentant abans també,
Aquelles escales metàl·liques que vèiem, doncs aquí tenim. Ben formigonades ja. Mira que bé que ens sortirà el camió de formigó del mig i tot. Estupendo, tu. Avui tot surt bé. Doncs mireu les escales, com ja les tenim formigonades, amb aquests puntals, aguantant l'estructura superior. I, bueno, dos accessos més fets per entrar per la part inferior, veieu? Justament també aquí veiem les dues boques de segona graderia, veieu la de sota i la de sobre. Just el que comentàvem abans des del balcó, que hi ha alguns trams, després quan avancem una mica més veurem si estan fets, uns trams intermitjos per també continuar pujant de seguit a l'accés superior de la segona graderia. Doncs aquí veiem com han anat avançant moltíssim en aquesta zona, com estan col·locant tot de panells ja per la part del Gol Nord. Veiem aquí els nostres treballadors preferits col·locant les xarxes per la part inferior. Bé, alguns nusos últimament ja no en veiem tants perquè ja en tenen molts fets, però encara queda molta i molta feina per fer. Aquests nusos que anem encofrant a poc. Òbviament no els fan tots a la vegada perquè ja que tens fet el material per a alguns, com pràcticament tots són iguals o molt similars, a la que tens un el passes al següent i així vas fent consecutivament i no gastes tant de temps i tant de diners en encofrar-ho de nou. Doncs aquesta estructura cada cop la veiem més densa, és just el que comentàvem també. Mireu, aquí ja no es veu pràcticament a través de l'estructura de la quantitat de ferrots que tenim col·locats. I ara quan ens hi acostem una mica més, segur que ho podrem veure bastant i bastant millor. Va, anem avançant, anem tirant cap a les trinxeres. A veure què podem veure un pèl més a prop. Tots els jardinowers preocupats, dir-vos que la primavera està arribant a la seva major expressió. Ja a partir d'aquí ja anem de baixada, ja veiem com algunes no estan en el seu millor moment, però bueno, qui estarà en el seu millor moment és aquest estadi espectacular que estem construint. Va, anem cap a les trinxeres. Bé, i abans d'arribar, ens parem aquí, és un punt també interessant perquè podem veure dues coses. En primer lloc, podem veure justament l'estructura que abans us estava comentant. Aquesta no la tenen enllestida. Veiem tota l'estructura vermella i veiem com estan fent aquestes escales d'accés que després connectaran amb aquesta estructura vermella i després acabaran fent l'entrada en aquesta part superior. Ja veiem també com tenen preparada aquesta zona d'aquí, on no tenim una tanca blanca, tenim tanques blanques a les dues bandes, si us hi fixeu, i a la part central no tenim cap tanca. Això és perquè aquí hi col·locaran unes altres escales d'accés a la segona part de la graderia. També aquesta zona és una zona on tenim les rehabilitacions encara bastant animades. Veiem l'estructura antiga, si ens hi podem anar acostant a poc, veiem com aquesta zona d'aquí encara està pelada, tenim tot el formigó pelat encara, es veu fins i tot peces metàl·liques que s'hauran de rehabilitar, sanejar i tornar a formigonar. I també tenim aquí els nostres col·legues com estan agafant un altre d'aquests panells, vinga, bus turístic, un altre d'aquests panells de formigó preformat per anar-lo pujant a l'estructura. Realment aquest lloc està molt animat perquè entre aquesta zona que no està encara del tot rehabilitada, la part d'accessos a segona graderia que estan fent, estan pujant cada cop més ràpid els panells de formigó i també veiem com estan acabant de soldar l'estructura. Probablement aquest col·lega amb una mica més de fortuna que el col·lega que teníem per la part de tribuna. I des d'aquí també podem veure un pèl l'estructura per la part del darrere i adonar-nos-en, que si no la veiem de perfil, com quedarà més o menys, no? Es podrà accedir des del terra, farà un pèl dependent. Això és per tots els nens que vulguin venir a practicar sols el seu xut, podran venir aquí, no? I llavors la pilota et tornarà sola, que és molt millor que anar-la a buscar. Encara que amb una paret ja t'ho trobes, també. Però aquí tenim com van construint aquesta estructura, com van encaixant tots els panells d'encofrat, també. I mireu l'estructura de fusta que tenim just delimitant a l'esquerra, que ni déu-n'hi-do el temps que hem de dedicar a fer totes aquestes execucions. I ara sembla que sí, Ara, mira, estem aixecant aquest
panell de formigó que comentàvem. I anem a acostar-nos-hi, a veure aquesta estructura també de pilars, com la veiem. I ja som aquí, ja per fi traiem el cap un pèl per sobre la valla, per anar veient com evoluciona també tota aquesta zona. Aquí sí que podem veure també, bueno, podem veure igual que veiem des de l'altra banda. És que en persona es veu molt millor. Començo a comentar una cosa i després dic, bueno, tampoc es veu gaire bé. Com han col·locat la ferraire, no?, en aquesta part d'accés que acabem de comentar. L'obrers que tenim allà amb EPIs. Aquí estan baixant un panell de formigó preformat. Igual han dit, igual aquest no és, Igual l'hem agafat massa llarg. I l'estan baixant. Potser s'ha descontrolat també una mica perquè, hòstia, quan comencen a girar aquestes coses, flipes, Per això tenen aquelles corretges de pastoreig, que li dic, corretges de pastoreig de grues, per anar deixant l'element, no?, en la posició desitjada. Però va, deixem els nostres companys del formigó preformat tranquils. Anem a veure un dels encofradors de nusos, com va fixant l'estructura. Quan el veiem fet diem, mira, que hermosura. Ui, espera, que em cau la càmera. Però ja veieu quina feinada porten col·locant cada llistó on toca. És super meticulós, tota la feina, tots els llistons col·locats de manera que pressionin lo just, però no massa i no massa poc, perquè no caiguin. Perquè un cop llences el formigó a l'interior, si et falla l'encofrat, millor que no falli. Diguem que es lia un bon potllo. Doncs va, continuem. Fem una miradeta més cap a aquesta zona. Em dic que avui vaig amb pressa, però, mare meva, m'estic allargant més. Veiem com estan construint aquest diamant, com tenim totes aquestes peces ja col·locades, com aquests sortints de pilars els tenim també ja pràcticament enllestits, i tot el voral de panells d'encofrat també ja el tenim bastant i bastant avançat. Tenim ganes també que aquesta estructura comenci a pujar. Mesos i mesos hem vist super endarrerida tota aquesta part de l'estructura. Doncs a veure si comença a pujar i a veure si també veig algun dels pilars intermitjos formigonats. Ara m'estava fixant, per exemple, en aquest on tenim aquest encofrat de color groc. Això vol dir que han formigonat el pilar interior. A veure si ara, quan passem pel lateral, em dona temps de fixar-nos-hi en algun d'aquests pilars intermitjos encofrats. Bueno, desencofrats i formigonats. És la idea que portem. Doncs va, continuem caminant. Mireu, just ara, abans de gravar la intro, aquí tenim aquestes escaletes que són la tònica, un pèl d'aquest vídeo, perquè veieu al que ens referim, com es tenen ja fetes també per accedir a la part superior i com es va repetint, com es va repetint també. Aquí tenim unes altres just a la zona del córner per poder accedir al segon pis de tribuna. Ai, de tribuna! De la segona graderia. Ens anem abustant ja a la zona lateral, a veure, fent l'últim traveling. Volia compartir una cosa, mira, com els meus vídeos no els vol patrocinar ningú, perquè ningú m'obre, el Barça passa de mi, les marques 3/4 dels mateixos, he decidit, vaig dedicar els vídeos, cada vídeo el dedicaré a algun concret. Llavors, si teniu al cap algun, jo què sé, algun local que sempre hagi sigut del Barça o qualsevol comerç o qualsevol altra associació o qualsevol... Mira, deixeu als comentaris, d'acord? A què voleu que li dediqui el següent vídeo? Perquè els que heu arribat ja fins aquí ja sou dels bons, perquè queda el trosset que queda. Quin local o a quin creieu que es mereix que li dediquem al següent vídeo? M'ho deixeu als comentaris, li doneu el like als que veieu, i si m'ho deixeu moltes vegades o té més likes, al pròxim vídeo li dediquem a aquell bar, a aquella entitat, a aquella persona o a aquell camió de formigó. Si considereu que hi ha un camió de formigó que també hagi de tenir una menció especial, als comentaris. Va, anem a treure el cap pel lateral. Bé, aquí teniu, traient el cap per la zona del lateral, el foradot aquest que correspon a la menjor, a la planta menjor. Ja veieu, a la zona superior no té res en baixar.
amb molta de l'altra estructura de l'estadi. I aquesta aquí, jo crec que per aquest accés d'aquí és per on entraran, no? És per on entraran els camions després. Quan hagin de treballar també en aquest foradot del pàrquing, jo crec que potser també és una de les zones que començaran a entrar. Però bueno, també és veritat que si hem de retallar i hem de baixar com a l'altra zona, com aquí davant, del mur de la dreta, potser aquí ja haurem de fer un bon angle i retallar-ho fins a la part de baix. Ho anirem veient. Va, som-hi a fer el travelling lateral, a veure com tenim tot l'estadi per aquest costat. Bé, doncs comencem a moure'ns per aquí al lateral. Aquí veieu el merder d'escales que comentàvem des del balcó. La quantitat de material que tenim en aquesta zona. I a veure si trobem un angle guai per començar a caminar. Jo crec que aquest ja està bé. També veiem unes escales allà a la part interior de l'estructura. Bastant preparades. Doncs bé, comencem a caminar. Aquestes escales d'aquí, les de preformat que comentàvem des del balcó, les tenien ja col·locades en algun punt d'accés aquest de l'estructura, però no ho he pogut veure també perquè aquests vídeos, jo us dic, els gravo des d'aquí, és impossible poder-los veure directament. Llavors, si algú de vosaltres sap en quins punts d'accessos, probablement sigui en un d'aquests que ja tenen bastant enllestit, no? En un punt d'accés on ja tenim col·locats, on ja tenim fet el tractament impermeable, i això vol dir que ja podem començar a col·locar totes les parts del formigó. Doncs això, si ho sabeu, sisplau, deixeu els comentaris o qualsevol coseta. Com sempre, ens ho mirarem probablement a la setmana següent o el més aviat possible, ja saps. Doncs va, saltem la porta i continuem amb aquestes vistes tan xules des del lateral. Doncs ara sí, hem saltat la porta, vinga, som-hi cap a la següent. Anem fixant-nos-hi aquesta zona, que és la que tenim més foradada, com pràcticament podem veure la part interior del pàrquing. I a mesura que vagin encara traient més terreny, millor ens ho posaran. I recordeu, tota aquesta zona pràcticament és la que està més avançada estructuralment. Podem anar veient també com tota la zona inferior de la graderia, de la zona dels formigons preformats, ja està també formigonat. I no sé des d'aquí no puc veure si tenim algun dels pilars ja enllestits, perquè sí que podem veure és tota aquesta zona, no? Tota aquesta zona mossegada, preparada ja per continuar traient tota la terra i acondicionar tota la part més baixa de l'estructura per començar altre cop amb aquestes aplicacions que vèiem fa un merder de mesos ja, fa molt i molt de temps. Tot el formigó de neteja, un altre cop col·locant la ferralla, però, bueno, ja tenim ganes de veure-ho, Així que va, fem l'últim saltet i... pràcticament ara ja ens anem a dinar. I ara sí, ara me'n vaig corrent, a veure si puc editar el vídeo i el deixo ben editat, però avui tenim la calçotada als Castellers de Sants, que és el millor esdeveniment de l'any. A nivell casteller és la millor festa que fem. Preciosa. Així que m'esperen uns quants calçots. Moltes gràcies per arribar fins aquí, com sempre, per donar-li el like, per compartir el contingut. Què dir-vos? Hem arribat a 20.000, sou espectaculars, us estimo moltíssim. I si heu arribat fins aquí, com cada setmana, ja sou Camp Nouers. Fins la setmana que ve!